Bona nit a totes i a tots. Durant aquest trimestre els alumnes de primer ESO hem estat preparant la sella de la representació dels pastorets. Ho hem estat fent durant les classes de música, amb el suport dels professors i dels alumnes de batxillerat. Esperem que us agradi. En el segon bosc que trobeu, seguiu recte després del quart pi que trobeu en travessar el tercer rierol del cinquè turó de... Però què és això? Ah, menys mal. Però vosaltres? Espera. Tu saps per on s'hi va, a Sant Elm? Oh, no, espera. Betlem, sí, Betlem. No? I tu saps per on s'hi va, a Betlem? No? Tampoc? Doncs vaja, quina ajuda. Aquí molt seure i tota la pesca, però si no ens espavilem se'ns tira el temps a sobre, A veure, siguem francs, que això tampoc sé gaire bé de què va el tema. A mi només m'han dit: tu, Rovelló, vés a buscar en Lluquet, que es veu que heu d'anar a Betlem a portar matons, figues i olives, que es veu que venen Josep i Maria i que ha de néixer el nen Jesús. Clar, sí, anem, portem tot el que vulguis, però jo, així, amb aquestes instruccions, sense GPS i en ple desembre... Ai, en fi. I ara així aquest mal temps de mil dimonis. I amb aquest fred que fa. Ai, i sento una pudor com de cremat. I en Lluquet no sé on para. Bé, doncs vosaltres seguiu aquí tranquils i ben asseguts, Bé, doncs quedem que nosaltres ja tornareu més tard i nosaltres anem fent via. Bé, que tingueu un molt bon vespre. Lluquet! Veus el tercer rierol, la cinquè turó, tot just sortint del poble. Fins a les banyes! Ves cap aquí, porta això cap allà, ves a buscar en Banyut. Estúpid, estúpid, Satanàs! Amo i senyor de l'infern! I qui dimonis es pensa que sóc jo? Un qualsevol? Un poca pena? Ja ho deia la marejar. Lucifer, rei, ets massa bo! No et deixis trepitjar per Satanàs, que al final sempre t'acaba passant al davant. Encara recordo quan el vaig deixar guanyar aquell concurs de calderes quan tot just teníem les banyetes petites. I que n'érem de ganàpies. I així m'ho va agrair. Estúpid! Tractar-me com un criat. A mi! Després de tot el que he arribat a fer per ell. Egoista i dimoni reconsagrat. Però no. A mi ja no em manega més. He de prendre la terminació. Això s'ha d'acabar. Si vol manar, ho haurà de fer amb mi. Sí, això s'ha acabat. Avui mateix el vaig a buscar i li poso les coses clares. 4 paraules. Amb aquest posat que tinc jo, que imposa i... No em punyentes són aquests inútils quan els necessito! Hola, estúpid. Banyut, banyeta, aquí us dic. Banyotes, banyot, banyetes. Voleu fer el fotut favor de venir aquí ara mateix? Collem a l'indrus ressecs. Aquí, rebent ressecs! Disculpeu, mestre. Mestre, però qui et penses que sóc jo? Sant Mateu, Sant Jaume? Home. Sóc el teu amo que m'ho reclamat. Disculpeu, amo. Estaven ahir a les calderes i no ens sentíem i... Que no em sentíeu? No, ves, no et sentien. La meva veu retona per tots els racons del món. Soc Satanàs, rei de les tenebres de l'oscuritat, príncep del mal, amo i senyor de l'infern. Tinc una missió per vosaltres, afiscosos. Tenim. Com? Que tenim, els dos tenim. Tinc una missió per vosaltres, talosos. Digueu-nos, amo, les vostres ordres seran portades a terme amb celeritat i contundència. Pilota. Ràbia que hi tens, que és el favorit del mestre. D'Adamo! A veure, estúpids. He rebut notícies. Com? Que els dos, hem rebut. Però tu què dimonis et passa? A mi, res, no sé de què parles. Per què em talles totes les penetres de soca? Tallar, jo, no passa. A veure, Iniesta, que no estic per sofrir. Deixa anar que pot i el foc
coneixem. Que jo, papa, dins que jo... Que tu què? No tinc temps de ficar aquestes històries. Disculpeu, amo, però estem esperant ordres. Cert. Ja arreglarem això més tard amb tu. Per on anava? Ah, sí. He rebut notícies i no m'agraden gens. Rumors. Només rumors. Però no m'agraden. I menys si venen d'allà dalt. Què us sentimeu? Vull dir, amor? Res en concret, però se'ls està morint coses. Sant Mateu, Sant Pau, Sant Pere i Sant Jaume van amb un llevall tot el dia. Estan esbarats i tenen les cotorretes blanques deixant tot el dia. Cotoretes blanques? Els angelets, burro! Els fan cantar i assajar cançons per si de cas, no sé per què més, per tal d'arribar no sé on i fer no sé quina història. I n'heu sentit res més, amo? No, he estat enfeinat amb altres coses. Em necessitaven per allà al sud d'Europa per no sé què en procés d'una declaració o unes obres que no trobaven. I m'he retrasat una mica amb la feina d'aquí. I què voleu que fem, mestre? Amo, inútil! Amo es diu punyeta. Amo, disculpeu. Haureu d'anar amb Justificar i pujar al cel. Ai, no! Però com que el cel? Però és que... A callar! Fareu el que jo digui. Però és que al cel fa olor a cotonets, a roba neta i a A samitzant. torradetes de pa amb melmelada. Pues, roba neta. Cotonets, quin fàstic. Marmelada maduixa. El cel no. M'és igual. Doncs a mi no. Vols que jo d'una vegada hem d'esbrinar què està passant? Vull que pugeu al cel, que esbrineu què redimonis estan fent aquells biscotets xarup amb els seus angelers de pacotilla i que baixeu immediatament a explicar-nos. Queda entès? Sí, amo, això ho farem. Pilota. Queda entès? Sí, amo. De passada, agafeu pel fons a cada Nília i porteu una coca d'aquelles que estan tan escrites que fa la bona dona. Punyetes, sí que en són de bones. No pateixi, senyor. Una pizza de calamilla marchando. He dit coca, inútil! Això, tu dones corda. Hem de posar ordre o així no hi ha manera. No pot ser que cada cop que marxem a fer coses us trobem remenant les aletes d'aquesta manera. Quines coses, Sant Mateu? Coses de sants. Ves que n'has de fer tu. Això no series de cap de les maneres. Estem molt disgustats amb vosaltres. Que sí, Sant Jaume? Sí, i tant que sí. A veure, ja us ja les cançons? Sí? No sé pas si creure-m'ho. Penseu que tenim una gran responsabilitat i no sabem pas quan arribarà el moment. I quan aquest arribi ho hem de fer a la perfecció. A la perfecció. Però Sant Mateu, és que ens avorríem molt. A més, no sabíem quines cançons havíem de fer. Com ens ve estudiant-ne tantes... Prou queixes! Ja n'hi ha prou! Assajar s'ha dit! A veure, comencem pel Glory in Excelsis. Ben posat, sisplau. Esclarim les veus? 1, 2 i 3. No, Serafí, sempre t'equivoques en el mateix joc. La, solemne, solemne. Sol, tu confons un re com una casa. Precisament, Sant Pau, això és el que jo entenia. Bé. 12 compassos abans d'una senyal. 1, 2... No! Quants cops us ho he de repetir? Lleuger, més lleuger. Sobretot tu, Serafí, sembla que estiguis a cal dentista golpejant. Jo no en tinc la culpa, Sant Pere, és que estic canviant la veu. Ja ho sé, i en això no hi podem fer res. Mentrestant, feu tots un esforç i procureu entendre el que canteu, encara que estigui escrit en llatí. Glòria en excelsus Déu, glòria a Déu a les altures. S'ha de cantar amb lleugeresa, amb alegria. Escolteu. Guanyeu! Apa-la! 3, 2, 1 i... Molt bé, ho veieu? Quan voleu surt, no queda tot malament. Ja podem marxar, Sant Mateu?
No, esclar que no. Encara hem d'assajar la segona cançó. Bé, us donem 2 minuts de pati i després continuem. Què, editor? Si no treballem, no acabarem mai! Fillets, hem d'assajar si volem que surti bé. Sant Jaume, que no canteu com el Sant Gelet ja. No, que per culpa d'en Serafí que s'ha finat. Jo pensava que tenia molt de temps. I tu què saps? Hem rebut l'ordre d'estar preparat per a qualsevol eventualitat. Ningú sap en quin dia serà fixada la bona nova. Ningú, però com pot ser? Escolta, com es diuen a la festa? No me'n recordo. Que et sento, es dirà Nadal. Quin nom més divertit. Doncs així es dirà i ens haurem d'acostumar a recordar-nos. Quin dia és avui, Sant Jaume? Avui és 24 de desembre. Clar, no és un número rodó. Que no sigui rodó, mira quina vestia és tu. Clar, que no sigui un número rodó ja hi fa molt. Número rodó, garantia assegurada que qualsevol especial passarà. Mira, em jugo una ploma que no serà abans del 1 de gener. Què ens portes? Un missatge urgent, Sant Pau. Sin bomba, dona. Què fes tu? No puc. No puc, redeu, porta cap aquí. Ja ha arribat! El que estava parlant, veieu? Ja ha arribat! Què passa, Sant Pere? Què passa? Nadal, és avui, demà, que ja hi som! Osana! Calleu, calma, tranquil·litat. Osana, Serafí, són a l'estat traula i trobaràs un pergamí. Porta'm el de seguida. Penseu que cridant Osana ja està tot fet? Això seria massa senzill. Ai. Com triguen, Serafí? Sant Pere, i ara què hem de fer? Si ho sabés, ja no estaria aquí. Ara arriba en Serafí, dona pressa. Gràcies. I ara allunyeu-vos que són per vosaltres. Instruccions per a la festa de Nadal. Estel, bé. Pastorets amb els seus ramats, bé. Voleu fer el favor de marxar d'aquí? Reis Mags? Bé. Herodes, Betlem, bé. Fora d'aquí! Pessebre, bou, as, bé. Vaja. Ara començarem pel començament. Primer tu, Gabriel. Baixaràs volant. Veus aquell nuvolot tan gran? Agafaràs aquell estel amb cua, el fixaràs a la punta d'un bastó i tornes aquí tot seguit. Sí, Sant Mateu! I nosaltres? Tranquil·litat, abans de res més, anem a cantar. Sense os que valgui. Hi ha treball per tothom. Però Sant Jaume, explica què passarà. Bé, el programa és així. La Verge Maria espera un nen i Sant Josep anirà a un poble anomenat Betlem. I un cop instal·lats en un pessebre pels vols, en mitjanit naixerà l'infant Jesús. Està ben format aquest estel? Sí, Sant Mateu. El que passa a Sant Mateu és que estava buscant un lloc on hi havia estels. Hi havia de petits i de grans. I quan no m'ha dit exactament quin havia d'agafar, he agafat aquest estel. Tampoc m'ha dit a quin pastor tenia que fer-me. Doncs veniu. Veieu aquella gran taca blava on al mig hi ha una llença de terra en forma de bota? És la mar. La mar... Mediterrània! Veieu aquella terra de color groc que hi ha al davant, unes taques verdes i una cinta blava? És? Palestina! Veieu aquella gran ciutat, la més gran d'aquell país? Jerusalem? Exacte, aleshores mireu, 3 ciutats de dreta i un poblet petit. Sí! Doncs és Betlem. Tu, Serafí, baixaràs volant poquet a poquet, fins a aquell lloc amb l'estel. I això serà tot. I quan hi vaig? Doncs ja, bon viatge i recorda, a poc, molt a poc. I no t'aturis a jugar. I ara assajar. Encara hem de fer la segona cançó. 1, 2...
Encara fas por de cel. Se nota gaire? Ai, sí, pues, encara fas por de cotonèsia, cel també. Ai, no. Necessito una dutxa de sofre urgentment. Ah, sí, una dutxeta ben calentona de sofre. Amb les seves flames i les calderes. Hauríem de dir-li a l'amo que fa desaparèixer a l'hivern de la terra. Ah, que sí? Sí, exacte, i ja de pas que pugi les temperatures de l'estiu. Escolta, tu, amo, què hi ha bona? Estic cagat, tios. Ja veus tu, quina novetat. No li pareix així, senyor Lucifer. Què el preocupa, amo? Insensat, com et penses que s'ho prendrà l'amo quan li expliquem tot aquest sarau del nen Jesús? Malament, segur. I qui et penses que rebrà quan li expliquem tot això? Amb el fet, que sempre s'ha carrer. Inepte, que no en tens ni idea de com es posa Satanàs amb les males notícies o no, quan alguna cosa li surt malament, Té raó, Banyut, ens espera una de bona i jo no vull ser pas qui li expliqui. Va, esteu carregats de mania. I sabeu què? Que jo no tinc poc a res. Gallenes! Pa, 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 pa. Oficina del senyor Satanàs, latent dolors que me fan, en què el puc ajudar? Oficina del senyor Satanàs, latent fort que es budellant. En què el puc ajudar? Sí, senyor Trump, ho entenc perfectament, però ja vam quedar que Satanàs no la tindria fins al proper 43 de desembre. No hi ha cap manera d'adelantar la cita. No, ho sentiu. Passi bé, senyor Trump. Oh, molt em temo que això avui no podrà ser, senyor Judes. Avui ha marxat ben esperitat del despatx i no en sabem res més d'ell. Només ens ha dit que tinguem trucades i que agafem encàrrecs. Haurà de trucar més tard o ja si no demà. Bon dia tingui. Però què passa avui? Els telèfons s'han tornat bojos. Ja no sé pas, avui és el cinquè cop que... Oficina del senyor Satanàs, latent dolors que me fan, en què el puc ajudar? Oficina del senyor Satanàs, latent fort que es budellant. En què el puc ajudar? Ho sentim, per als comandes i demandes de calderes infernals, aquests mesos estan sobrepassades en la nostra producció. Haurà de ser ja l'estiu vinent. Gràcies per la seva trucada. Sí, Judes, sí. Ja he dit abans que havia marxat i que provés més tard. Però que no provés en 30 segons. Ja li passaré l'encàrrec, sí. Oficina del senyor Satanàs, latent dolors que me fan, en què el puc ajudar? Oficina del senyor Satanàs, latent dolors que me fan, en què el puc ajudar? Señor don Francisco, ¿qué? Es que no lo oigo bien. ¿Arriba qué? ¿Arriba la caña? Oficina del senyor Satanàs, latent fort que es budellant. En què el puc ajudar? No, Judes, encara no ha arribat. Igual que fa un minut. Vostè no té feina, oi? Ai, per favor, no entenia res. I així tot el dia. Jo ja tinc les banyes rebentades. I jo la cua. Jo si torno a trucar al senyor Judes, plou fort que ja, Ai, has encarregat els 9 models de flames que va encarregar l'amo? Sí, aquest matí. I tu has trucat per revisar les comandes de les forques? Sí, aquest matí. I tu has pensat a reservar les torres de sofre? Sí, ho vaig fer. Ai, no ho he fet. Que som l'olla. Ah, quin desastre de secretari. Sí, tu riu. I tu has agafat els llibres de bruixos i els has repartit els tenebres com va dir l'amo? Ai, verge. No blasfemis. No, ara vaig bé. I ara què? Tu escolta, jo me'n vaig corrents a veure si enganxo el repartidor. Ja t'ho faràs. Oficina del senyor Satanàs, latent fort que es budellant. En què el puc ajudar? Miri, senyor Judes, començo a estar fins al capdamunt de la seva insistència. Satanàs no el pot atendre, que ho entén. Sabeu què us dic? Que n'estic tip d'aquestes feines! Que escombrar, que treure la pols, que desempolsir el mussol, que posar oli a les llànties... Jo, quan vaig acceptar fer de patge, jo pensava que podria fer màgia. No et queixis, Pasqual. Fa poc que has entrat i encara tens molt per aprendre. Els nostres amos, el senyor Mació, el senyor Gaspar i el senyor Baltasar, prou feines tenen en les seves investigacions per a que perdin el temps amb nosaltres. A més, el senyor Gaspar ja ens ho va dir. Vosaltres feu la feina i fixeu-vos com a temps ja n'aprendreu. Però és que jo vull fer màgia! I jo només faltaria, però no, les ordres són les ordres. Però no esteu preparats. Paciència, tot arribarà. Sabeu què és aquest l'avió? Uala, que xulo! Deixa'm! No toqueu res i feu la feina.
Diu en Baltasar que és francès de tota mena de cert. Què dius ara? Jo també vull! Va, deixa-ho, no juguis. Home, perquè que no mica Fabiol, no pot passar res. Això, trata el Fabià, que jo t'acompanyo amb l'escombra. Jo de vosaltres no provaria, que tenim feina, recoll. Però si sempre estem fent feina, una mica de diversió no farà mal. No siguis brut, ara no hi ha ningú. Però si ho senten, oi si arriben, per alguna cosa són mags. Sí, home, que estan a feina aquí distrets. Ja saps que per aquestes de l'any les majestats estan ocupades. Però sereu tossuts? Voleu fer el favor de fer el que ens han dit? Us enxamparan. Que no? Va, Pasquot, toca alguna cosa. Ara no hi ha ningú. Ah, molt bonic! Així es treballa? Molt ben dit. Us tinc dit que no jugueu amb els escrits del laboratori. Quan sigui el seu moment ja els utilitzareu, però no encara. Ja els ho deia jo. Disculpa, la culpa és meva, només he volgut provar, però la culpa també és seva. Xivatons ja no està tocat, senyor. Però volies fer-ho! Que no, però voleu callar, que al final s'enfadaran. Deixem-ho estar. Apa, nois, prepareu el telescopi. I bé, senyors, i si ens poséssim a treballar? Com tu diguis, Melcior. A qui li toca, doncs? Mirar primer. A mi, a mi! Doncs mira i digue'ns tot el que vegis. La nit és molt bella i crec que podríem fer un bon treball. Ja veig l'ossa menor. Esplèndid! Podríem aprofitar l'ocasió per buscar un sistema de medició que ens permeti situar la seva posició. Què n'opines, Gaspar? Molt ben dit. A mi m'agrada més veure els estrells del meu jardí. Sí, però observa. És més romàntic. Ja veig l'ossa major. Aguanta-la. I l'estrella polar? També la tinc. Doncs no la deixis escapar. Hem de buscar un sistema de medició que ens permeti situar la seva posició. Què n'opines, Gaspar? Molt ben dit. Què passa? Veig! Què veus? Una cosa! Quina cosa? Una estrella que camina! Com? Mira! Quin fenomen deu ser aquest? Ni idea. Gaspar, què opines tu? Molt ben dit. Quina cosa més estranya! Estava mirant tranquil·lament i de sobte, zas! Aquesta estrella. A veure, a mi em sembla que va molt lentament. Què n'opines tu, Gaspar? Molt ben dit. Vull tornar a mirar. Ah, no! Ara em toca a mi! No! Jo l'he vist primer! Però jo l'he vist menys temps que tu. Bé, llavors jo vaig darrere teu. Et sembla bé, Gaspar? Molt ben dit. És veritat! Camina i sembla que de vàlid. Quina cosa més misteriosa. En saps alguna cosa, Gaspar? Espereu, ho consultaré al meu llibre. Veiem. Escombra, espasa, estiu, estel... Aquí, estel. Estel que camina. Diu, una nit, d'un dia, d'un any, a la serenor d'un cap vespre. Un estel que veureu brillar, que tot posant-se a bellugar, el camí us guiarà. Senyal que anuncia la vinguda de Jesús. Entre els homes, ell serà qui ens portarà la joia més estimada. I dins el nostre cor com... Senyors, la nit d'un dia ha arribat. El senyal de l'estel, sens dubte, és aquest. Doncs a què esperem? Posem-nos en camí. Anem a trobar Jesús. Et sembla bé, Gaspar? Home, doncs, molt ben dit.
arriben, arriben, ells l'estrella s'abreixen i regals reparteixen al Mansió, al Gaspar i també al Baltasar. L'estrella van a buscar i al final la van trobar. Els tres de l'Orient porten coses a la gent. Tots van fer un llarg camí per anar al seu destí. Al Mansió, al Gaspar i també al Baltasar. L'estrella van a buscar i al final la van trobar. Lucifer! Pets de sofre! Encara no has tornat? Aquí estic, Satanàs! He anat tan ràpid com podia. Ja era hora! No suporto que em facin esperar. Una missió tan delicada no es pot córrer, company. Així que, els rumors són falsos, oi? No, Satanàs. Tot és veritat. Què dius? Mira, escurçons, no estic per bromes. Jo tampoc! Transpotents! No pot ser! T'equivoques! Què més voldria? Però ha nascut i es diu Jesús. Ah, que no em mofega! I a mi em dóna urticària. Però encara no estem vençuts. No, hem d'atacar més fort que mai. Veniu, fúries de l'infern! Veniu, forces malèfiques! Redimonis gamerosos, veniu aquí ara mateix! Us crida l'amo, que sóc jo! Oh, bestioles infernals! Llafiscoses criatures que em serviu! Quin fàstic de gent que tinc! S'apropen dies tenebrosos! El nostre imperi vermell se'ns acaba! Negres rumors per nosaltres s'expandeixen. Un infant ha de néixer tan sols amb 6 paraules. El nostre imperi desfarà. Diuen les males llengües que aquest infant, ja de gran, amb un gest o amb una paraula, a 100 dimonis pot esclafar. Maleït sigui aquest infant! I el dia que naixerà, mai el seu nom vull sentir anomenar i... Calla! Que aquí qui mana sóc jo! Mai el seu nom vull sentir anomenar i convoco els 1000 dimonis a veure qui el pot anar a temptar. Disculpeu-nos, senyor Satanàs. Arribem tard perquè hem anat a posar carbó a la segona caldera i aquest no trobava la pala. Què dius? El que no les trobava ets tu. A més, havia de preparar les forques i no les trobava. Jo? Quina barra! Si que no les trobaves eres tu. És que mira que ets inútil. Te'n fotré una que t'embolaran les banyes d'una pantoflada. Ja t'he dit que s'empiparia, si ja me'l començo a conèixer. Tu? Què dius tu? Qui t'empatolles? Però què passa, senyor Satanàs? El que passa és que... Prou! Callats! Foc de 1000 inferns! Au, aneu a un racó, però calladets! Ja en parlarem d'això més tard! Aneu a recar la pensada mateix! Bé, anem a l'important. On érem? Ah, sí. Qui de vosaltres gosa fer la missió que he anomenat? Escolta tu, podríem quedar bé amb aquest. I si ens apuntem? Nosaltres! Callats!
És veritat, porta uns dies que Déu-n'hi-do. Està insuportable. Res no li està bé, potser li fan mal les banyes. O potser està agafant un refredat, tant pujar i baixar de l'infern a la terra, que aquests dies fa fresqueta, Però que l'escolteu vosaltres, està preocupat pel naixement de l'infant. Però quin infant? Com si no nasquessin infants cada dia. Ja veus tu quin drama. Però serà estàmines, no és qualsevol infant. Si deixem que neixi aquest infant, acabarem de pet l'atur. L'atur, què vols dir? A l'atur, noi, que no tindrem, que deu escalforeta. I ara, doncs, què hem de fer? Jo no tinc on anar. Sempre podem treballar a polítics. Home, al Parlament sí deu estar calentó, però em pregunto si ens farien treballar gaire. Feu el favor de callar, home! El que hem de fer és portar a terme la missió d'una vegada. Però quina missió? Jo és que encara no entenc res. O sigui, si deixem que neixi aquest infant, acabarem... Però vols callar d'una vegada? Mira que m'estàs posant nerviosa i quan em poso nerviosa la cama se m'aixeca sola. Pareu! Però un ràbia amb el Trison, amb Manyut i amb Manieta. És que no se li pot deixar sols. Sempre fan tard. Potser s'han perdut. O potser s'han cagat aquells dos molta boca i després... Ei, bona gent, qui hi ha? Bona gent, què hi ha? Però us heu hagut l'enteniment. On punyetes éreu? Nosaltres, bé, buscant l'hostal, però com que no el trobàvem, us hem hagut de buscar pel bosc. Però quin hostal? De què parleu? A nosaltres ens han dit, quan sigui ben fosc i parin a dormir, aneu i busqueu els pastors dirigint-se cap a Betlem. Quan els trobeu, allà serà nosaltres esperant-vos. I? I què de què? Doncs que la gent dorm als hostals, no pas al bosc en ple desembre amb el fred que fot. I a part, l'únic hostal que hem trobat estava ben destrossat, no hi quedava res. I esclar, trossos de soca. L'hem destrossat per obligar-los a dormir al bosc. Ah, ara ho entenc, doncs. Ah, coi, això es diu abans. Així qualsevol. Que burros que sou, va, que tenim feina. Goita, tu, aquí tenim el ramat de vents, els farem de les nostres. Vols dir que funcionarà? No ho sé, però les ordres són les ordres. Hem d'aconseguir que faci malifetes. Apropem-nos i observem-los. Jo no tinc gaire confiança en que ens situï. Jo el vull. Però què diu ara aquest? Sí, el tresor. Però què diu d'un tresor? Però vols tancar la boca bestial infecta que no sento què diu? El pessebre, el tresor. Goita, Banyeta, ja tenim el fil per enfilar l'agulla. Tinc entès que els homes es maten per diners i aquest parla d'un tresor. No n'estic gaire segur, això no pot sortir bé. Calla, Banyeta, no siguis sorrut. Els convencerem que es barallin, s'envegin i vol el tresor, veuràs. Desperta, desperta, el teu amic sap d'un tresor. Deixaràs que se'l quedi per ell sol? Ara tu, Banyeta. El teu amic sap l'amagatall d'una cosa que potser t'agradarà. Radieu la Banyeta, has de ser més convincent, més afanador, incita'l. Bé, ho tornaré a fer. El teu amic Plàcid sap l'amagatall d'un tresor i em sembla que t'agradarà. Un tresor, però em sembla que el vol només per ell. Et toca a tu ara. Noiet, desperta. Tens un amic que coneix un lloc on hi ha un cofre enorme i ple de diners i el vol només per ell. Fixa't, ja reaccionen. Amaguem-nos. Bonica nit. Quina mandra! Què? Trobo que parleu molt poc aquesta nit. Quan un no parla, és que no té res a dir. Si no teniu res a dir, digueu res com a mínim. Si tingués alguna cosa a dir, us ho diria. Podeu estar segurs. Home, no sé si ja s'hi diries tot. Què vols dir? Que amaga alguna cosa, potser? I quina cosa hauria d'amagar? No seràs tu qui amaga la cosa. Però quina cosa? Parleu, home, parleu sense embuts. Alguna cosa de què? Jo només sé una cosa. Aquí la cosa està en que algú sap alguna cosa de la cosa i ningú no diu res. Vinga! Sí, alguna cosa. No et comprenc, Roc. I tu, Fidel? Jo i ara. I esteu ben segurs que no sabeu res de la cosa? De la cosa? Quina cosa? Ah, del tresor. Ahà, vet aquí. Bé, i què? Què de què? Creus que serà veritat? Què? Això del tresor, clar que és veritat. I què és el que tu saps? Això, explica! Jo? I ara? És en Plàcid qui ho sap. Escolteu, que aquest parla somiant. Ei, que dorms? Un tresor dins del pessebre. Però on és aquest pessebre? Un tresor, una música. No en traurem res d'aquest. Però vosaltres sabeu de quin estable parla? I tu, que el saps? I esclar que sí. I tu, Roc? Jo, esclar que el sé. I tu, Japó, que el saps? Clar que sí.
I és el mateix que el meu? O que el meu? No ho sé, s'hauria de veure. Anem a mitges? A mitges... D'acord, va, comença, Fidel. Sí, home, que comenci en Japó. No, en Roc primer. No, tu! Sabeu què? Podríem donar un detall cadascú, us sembla? D'acord. En primer lloc, hem d'agafar el camí que està al costat del riu. Esteu d'acord? Sí. Després... Travessar el rierol i comptar 100 passes cap a l'esquerra. Esteu d'acord? Sí. Després continuarem per la carretera i passarem per l'hort del Simó. Esteu d'acord? D'acord. Creua recte cap al barranc del Mort. Baixes, puges, travesses el bosc cremant i es continua al nord fins a un creuament de camins i arbres. Esteu d'acord? D'acord. T'he pescat, mentider! No hi ha cap creuament de camins ni arbres! Jo, mentider, tu sí que ho ets, poca sota! Embolicaire, galifardeu! Ei, qui són aquests crits? Què passa aquí? És aquest que no ens vol dir on és l'amagatall del tresor. No, ha sigut ell. Però voleu explicar per què us baregueu? Perquè aquest no ens vol dir on és amagat el tresor. No, ha sigut ell, que no ens vol dir on és l'amagatall del pessebre. Tots dos, que són una colla mentiders endimoniats. Però quin tresor i quin pessebre. Coi, el que tu ja saps, i no ens vulguis enganyar tu també, eh? Això, que ho diguis, que ho volem saber. Calla, que ens descobriran. Però jo vull saber on és... Et dic que callis. Ah, ja sé de què em parleu, estava somiant i ho he vist jo. El tresor és l'infant Jesús i el pessebre és a Betlem. I qui és aquest Jesús? No ho sé, deu ser el que guarda el tresor. Escolteu, no creieu que hauríem d'explicar-li què t'embolica el jefe? Som-hi, doncs, i que es du instruccions. Apa, vinga, passeu cap l'infern de pet. Pastors, pastorets, alceu-vos, aixequeu l'esperit. Us porto la bona nova. Correu, correu, apropeu-vos. Això, escolteu la bona nova. Això, escolteu atentament i no em perdó detall. Què passa? Què és aquest rebombori? Escolteu tots la notícia tan esperada. Sí, home, quina notícia, jo tinc son i fred. La que us hem d'anunciar amb tanta alegria. Caram, doncs sí que ha de ser especial. Que ens has de dir amb tanta pressa. És tan emocionant. Quins nervis, no ho saps tu prou. Tranquil·litzeu-vos i escolteu. Estava en un fil de caure adormit quan uns àngels s'han parat davant meu i cantant m'han explicat el prodigi que aquesta nit ha de succeir. Naixerà un vell infant i tot aquell que desitgi un xic de caliu al seu cor que el vagi a adorar. Però on naixerà aquest infant? Això, a on? Naixerà a Betlem, en un humil pessebre i l'estel us guiarà. Aquest mateix estel que ens acompanya. Que fins a Betlem ens acompanyarà. Doncs anem-hi, jo li donaré una gaseta de mel. Jo li daré pa fresc i formatge. Jo li donaré una mica de llet que du que sóc. Jo li donaré una mica d'herbetes i li cantaré una bona cançó. Jo una pell d'ovelleta per abrigar-lo millor. Anem, pastors, anem, que l'hora ja passa. Anem corrents a veure l'infant. Ai, banyeta, què haurem fet per mereixer això? Ai! Que n'és de bèstia, el jefe. M'ha plantofat un cop de cossa al darrere. Bé que te la mereixes, que portem uns dies... Però per què s'ha tan histèric aquest dimoni? Què li he fet jo? Quan li has anomenat Jesús, semblava que s'haguessin passat un pinyol de préssecs. És veritat, la seva cara ha agafat tots els colors de verd i per a verd. De vermell ha passat a verd, de verd a vermell i de cop groc. I quan ha esclatat, Ui, quan ha esclatat, mareta meva, quina por. Calla, està com una cabra. com un cabrit. Els ulls li sortien de les conques. I tenia la cua ben dreta. Tot això per un infant, jo encara no entenc res. Altre cop, serà que no t'ho vam explicar vegades, que amb aquest infant, tots els plans del jefe se'l mananoris. Encara no sé com és que un cap de trons com tu és capaç de caminar 2 passes sense ensopegar. Burro més que burro. I ara, doncs, què hem de fer? Nosaltres marxar, les ordres eren per aquests 2 culs de mona. Au, anem doncs, que aquí no tenim res a fer, ja es foren aquests 2. Sempre ens toca el rebre, tu. Deixa'ls, que nosaltres hem de quedar amb el jefe. I quines són les instruccions que ens ha donat? Jo no me n'he assabentat de res, perquè amb la plantofada del clatell que m'ha fotut... Que el matéssim. Però, que està grillat. És el que jo penso. Està tocat el bolet. Clarament, s'ha begut l'enteniment. Un petit infant? Que, home, que... Mira, que me'l tractin a mi, no ho trobaré just, però un infant... Aquest és un... I més, i 3 vegades més. Saps què et dic? Què? Que plego, que ho deixo. Me'n vaig. Doncs jo també, i apa, en aquest té. Doncs jo, té.
Per on han marxat els pastors? Jo vull conèixer l'infant Jesús. Espereu, que venim amb vosaltres. Espereu. Ja ho saps, Papeto? Què passa? Això, què passa? No s'enterreu de res, ja estic a l'última. A la última de què? Si portes les sabates de quan vas fer la comunió. Dones, sempre de les xafarderies esteu pendents. Que ja som independents. Aquí li han caigut les dents. Ai, sí, quina llàstima haver perdut totes les dents. Quan era jove, les tenia totes tan maques, eren l'enveja de tots. Que no, que ha nascut el fill de Déu. Què dius, Sara? Ai, quina alegria! Ha nascut el fill de Déu? Algun dia o altre bé havia de passar, que en feu de tot, un gra massa. El jovent d'avui en dia, que no sap coure el gra. A mi, la meva mare em va ensenyar com s'havia de fer. S'ha de dir que queden uns cigrons per llepar-se els dits. Què diuen, Cisco? Que ja ha passat el miracle, que ha nascut el nen Jesús. Què dius, que n'hi ha un embús? Mira que dic, que no surt d'ella, que ja ha nascut el nen Jesús. Miracle! Valga'm Déu, miracle. Ai, sí, quina alegria. Sembla quan va néixer el meu nebot. Estava de guapo. Va pesar quasi 4 quilos. No sé com va... Calla! Ja dic jo que això independència anirà per llarg. Doncs caram, com volen les notícies? Ai, sí que em fan mal les durícies. Estàs ben sorda, Rosalia! Gordet jo, això vosaltres. Ai, senyor, que el nen Jesús vingui acompanyat de més paciència.
14, 14, 28. Em porto 2 més aquests fan 37. 24 i 36. 36 i 24. No, 26 i 37. 26 i 37 és el mateix que 37 i 26, oi? Doncs... Què? Xeremies? Vicenç? Com va aquest cens? Ja heu acabat de comptabilitzar tota la gent d'aquesta rodalia? Nerviosos és el que se'n diu nerviosos. Estem molt nerviosos. Els hem comptat 3 vegades. Unes en sobren, l'altres en falten. No ens surten els números. A veure, on érem? 28 i 36. No, 24 i 36. Què creieu que vindrà més gent? 46, 47... Què? Doncs home, encara ens queden 2 o 3 poblets. On érem? 46, 47. Doncs a mi això del cens m'estan de primera. Mai havia tingut tanta gent. Ni els dies de fira. Oh no, ja m'he descomptat una altra vegada. Sí, esclar. A veure. 24 i 36. No, 36 i 24. I a mi m'han dit que l'altre hostal, allà encara hi tenen més gent de la que hi cap. 44, 45, 46, 47... Bon dia, xeremies i companyia. Bon dia, Simonet. Per cert, que tindries unes pastanagues? És que vull fer en brou. I m'ha vingut un grup de gent tan gran que no en tinc per tot. Demà te les tornaré. 53, 54... 55, 56... 57, 58... 59, 60, 60, 60, 60. I què? Com us van els números? 60, 60, 60? Què? Que com us van les sumes? Bé, força bé. Quan he dit? Està claríssim, has dit. Bé, força bé. Serà ruc, està parlant de cens. Havies dit 24 i 36. Doncs a mi em semblava 80. Ah, no, eren uns 70. Tornem a començar, Vicenç. Tot i que jo ja començo a estar tip. Jo de tip res, tinc una gana. Tu sí que ets ruc, tip de cansat. Tornem a començar, sí. 24 i 36. O 36 i 24. 24 i 36. Bé, me'n vaig, que tinc molta feina. Ja et faré encarregar les pastanagues. Adéu. Escolta, xeremies, em sonava com a 40. Per fi hi ha pau i tranquil·litat en aquest carrer. A veure si ens podem concentrar. Això, a veure si ens centrem una mica. Centrar-se no, concentrar-se... Calleu, trossos de soca! 24 i 36. 24 i 36. Tutururú! Per ordre del senyor alcalde, es fa saber a tot el poble i visitants de Rodalies que... Jo em sembla que plego, així no es pot treballar. Doncs trobo que toca prou bé. Sabies que de jove tocava la trompeta? La inscripció de cens quedarà tancada fins dilluns vinent al matí. Tutururú! Sabeu què? Podríeu anar a buscar uns entrepans per dinar, no? Nosaltres? Sí, vosaltres. Prou. Jo estic a punt d'explotar, Xeremies. Aprofitem, que ara no ve ningú. 24 i 36. 24 i 36. Juba! Ai! Que estic en estat, no puc tenir aquests ensurts. Disculpeu-nos, ens heu agafat desprevinguts. Vostès fan el cens? Però que no veus, tros d'asa, què et penses, que estan de botellón? Sí, és aquí. Venim a inscriure'ns la meva muller i jo. A mi te n'en jo el que vull és un llitet, una sopeta i una bona dutxeta. I com us dieu? Sant Josep. I la senyora? I la Verge Maria. Ei, què passa? Que et penses que perquè estic en estat no puc parlar o què? Doncs ja està. Sisplau, guardeu-me el full més blanc i bonic que tingueu per un infant que aquesta nit ha de néixer. I per cert, sabríeu dir-me alguna posada? Com que una posada? Un hotel. Sí, bon home. Aquí davant hi ha un i allà, una mica més lluny, un altre. Moltes gràcies. Ja és gairebé de nit, hauríem de plegar. Ens hem d'endur la feina a casa, si no, no l'acabarem. No acceptem més forasters, tinc la casa plena. Però és que... Res. Aneu a un altre lloc. Disculpeu-me, hostaler, tingueu cura de la meva muñeca, en sols un racó de venent. I com aneu de calarons? Ui, doncs, no pas gaire. Aquí no és casa de caritats, El negoci és el negoci. Un altre porta haureu de trucar. Bona nit. Però què s'ha pensat aquest tio? Com que no fas gaires calarons? Però que no saps passar pel caixer abans de sortir. Ets un desastre. Anem a veure què trobem per allà. Em sembla que a l'entrada del poble hi havia un caixer. Sí, Maria, anem. Però es pot saber on s'han ficat aquell parell? Saps què? Anem a menjar, que tinc gana. Com es nota que només treballem tu i jo? Correu, millors,
Escolteu, que no oblidem. Heu seguit les instruccions? Sí, Sant Pere. Senyor! Jo ja no tinc edat per aquestes coses. Esteu bé, Sant Pau? Sí, fillet, sí. Quin dia, tu. Ja heu escombrat les tables? Sí, Sant Pere, està net. Netíssim! Si poden menjar sopes al terra, si poden menjar de sopes al terra. I la palla està neta? També, acabada de posar. Acabada de treure de la bola. I el bou i la mula? El bou sí, la mula era un ase, però servirà, oi, Sant Pau? Sí, sí. Així estarà bé. Ai, se'ns oblidava una manteta. Sí, ja sabia jo. Disculpeu-nos, anàvem atabalats. Bé, ara sabeu que està tot? Sí, Sant Pere, segur. Que estic atabalat. Això no passa cada dia i no ha de fallar res. Em sembla que deu ser aquí. Sí, no hi ha dubte. Una cabana. Sant Pere, oi que és aquí? Sí, és aquí. Molt bé, minyó, molt bé, ho has fet, molt bé. Soc molt valent, no tinc por de res. Ara només cal que deixis l'Estel dalt d'aquell tornet ben quiet i ja ho veig, i acaba la feina. Home, ben pensat. Que no podria acompanyar algú? He d'anar tot sol? Sí, i esclar que sí, ets molt valent. No, si valent ja en soc, però ja dalt de nit. Què és això per tu? Res. Tornem a repassar. Ja ho has comprat? Tot net, la palla? Sí, Sant Pere, sí. Quins nervis, això està a punt. I vosaltres dos, com ja heu fet tot el que hem anat, aneu a cercar la gent d'aquests voltants. Això, aviseu a la gent i doneu-los la bona nova. Tu, Sant Pere, jo després d'aquesta em jubilo, Jo em sembla que també necessito vacances. I tu i jo, què et sembla el Carib? Platgetes, calforeta... Xxt! Sento petjades, algú s'acosta. Ja s'apropa al final del nostre treball. Ho hem de fer bé, I tant, sortir a rodó després, el Carib ens espera. Bona nit. Bona nit. Tal com estava escrit, està tot preparat. Espero que sigui confortable. Passeu. Però què és això, Josep? On està el jacuzzi? Això li diuen hotel de 5 estrelles. Tan joves, crida una mica, home. Pep, joves! És nosaltres? Sí, home, us volia preguntar si sabríeu dir-me si per aquestes rodalies hi ha una cabana de pastors on diuen que hi ha de néixer un infant. Una cabana? Que no hi ha hotels per dormir aquí. Home, i tant! Precisament aquesta... Quina flaire banya cremada. Aquesta també l'estàvem cercant nosaltres, que ho sabeu vos. Però no dèieu que la coneixíeu. Ja t'he dit que n'hi eren bastant joves i no tenen pinta de gaire espavilats. A nosaltres. I ara? No pas. I ara què dieu? I per què ho voleu saber? Escolteu, amics meus. Gent molt poderosa m'ha dit que no convé que nasqui aquest infant, que ens pot fer molt de mal. I t'ho ha dit, a mi no m'havies d'explicar tot això. Va tu a l'olla, què dieu? Us puc donar una bona picossada de diners. Confieu en mi. Paraula de dimoni. Ja saps que jo t'ajudo, oi? Què dieu? Que diu que què? Us puc donar una bona picossada de diners. Confieu en mi. Paraula de dimoni. On està aquesta pasta? Fa dies que t'ajudo i encara no he vist ni un duro. Aquest és el... Ara ja sabem qui ets. Maleït Satanàs. No tens plan fer maldats ni en ennegrir el cor dels homes. Que fins i tot n'has de fer mal a aquest infant. Que aquest infant n'és Jesús. Ell serà, que amb la seva llum
Les teves tenebres ha de trencar, la llum als cors ha de portar, i a la fi la teva maldat pensarà. I ara fugiu d'aquí, ombres dolentes, que la mirada d'aquest infant a tots ens ha d'il·luminar. Sant Cagat, sí senyor. Sant Pau, Sant Pere, feina feta, ha quedat bé, oi? Molt bé. Mil dimonis escaldats! No puc deixar-vos sols ni un moment, colla d'inútils llafiscosos. La propera vegada, si és que n'hi ha, enviaré els següents de pet a la caldera. Ah! Disculpi, senyor, no ha sigut culpa nostra. Sí, si ha estat en culpa d'algú, ha estat en culpa de... Sí, per totes les tenebres, nosaltres no hem pogut fer-hi res. Ah, com que no? Només havíeu d'impedir que nasqués l'infant. Tan difícil era això. Home, senzill no era. Home, difícil, el cas és difícil. Ah, senzill no era. No, senyor. Calla, bèstia immunda. I ara què faré jo? On aniré? Aquí fa fred i a mi m'agrada el foc. L'escalforeto. Les flames. Les estomacades de... L'infern, jo començo a tremolar. Caps de soca, ara sí que estic perdut. Satanàs no em deixarà tornar a entrar a l'infern mai més. I a nosaltres tampoc. Ni a vosaltres, estúpids. Lucifer, i ara què farem? Jo no t'entenc, què vols dir? On anirem? No ho sé, colla d'ineptes, deixeu-me pensar. Que em deixeu pensar, us dic. Lucifer. Què vols ara, dimoni estúpid? Jo voldria un cafetonet ben calentonet, amb un patet de croissanets i una mica de... Calla i deixa parlar, tros de soco. Que potser se m'acut, no sé, pensava... Ah, què tu penses? Haha, aquesta sí que és bona. Senyor, ella referia que... A què, Tenim entès, perquè ho vam sentir del mateix Satanàs, que d'aquí uns quants anys una bona feina seria calentona. Calentona? Digues, m'interessa, t'escolto. Doncs veurà, senyor, sembla ser que d'aquí uns anys es crearà una nova cosa que es diu democràcia i naixeran parlaments, presidents i polítics. I la feina de polític serà una molt bona ocasió. Rebem amb un fort aplaudiment l'alumnat de primer d'ESO. Classe de primer B d'ESO. Rebem un fort aplaudiment la classe de primer D, primer A. Alumnes s'han fet la coreografia de primer A, els últims.
primer D a l'escenari. Endavant. Però abans d'acabar la festa us volem ensenyar un petit recull d'imatges d'un vídeo que hem fet perquè veieu el que realment ha sigut fer aquest projecte, que no només ha sigut... Això que he fet avui és un final de festa molt maco, però que a nosaltres el que ens interessa com a professors, tot l'equip docent de primer, és el treball que hi ha hagut a darrere amb un treball cooperatiu molt interessant. I hem fet un petit recull de 5 minuts, només perquè veieu com han treballat, que és el que a nosaltres realment ens interessa com a mestres, perquè avaluem els alumnes amb aquest treball. Doncs us deixem amb un petit vídeo. Hola, nois. Escolta, què toca ara? Pastorets. Pastorets? Teniu ganes de fer pastorets? Sí. Per què? Perquè són molt xulos. Doncs va, a tope. Vinga. Com sabeu, a primer d'ESO de l'Institut Lluís de Peguera hem apostat pel treball globalitzat. Aquí les matèries treballen en funció d'aquesta matèria principal i l'equip de nivell el que busquem és aprenentatges, fomentar persones que siguin crítiques, autònomes, amb opinió pròpia i que sàpiguen resoldre els reptes de manera cooperativa i col·laborativa. Doncs el que treballem a la matèria de música és les competències personals. Treballem aquestes competències a través del gran projecte dels Pastorets i amb els paràmetres de participació, cooperació, escolta, gestió del temps. Són paràmetres que no són d'una escola de música ni una escola de ball, per tant aquí no formem aquestes disciplines, sinó que treballem, agafem la matèria de música com a eina per treballar aquestes competències i fer persones del futur. I quina funció estaves fent tu? De director. I quina funció té el director? Bueno, és molt important perquè ha de ser qui organitza i corregeix els errors o les posicions de les persones que estiguin interpretant. I sempre ets tu de director? No, ens repartim el director, cada cop que repetim una persona diferent és director. Noa, què estàs fent? Estic fent que parlin més fort i vocalitzin més perquè els pastorets se sentin. Vocalitza més fort! I així, què es fa al final de cada assaig? Al final de cada assaig posem en comú tot el que ha anat bé i tot el que ha anat malament i el secretari té la funció de recopilar tota aquesta informació per parlar d'ella a la següent sessió. I qui fa de secretari? Jo, el Yacir. Mohamed, quin treball esteu fent a classe? Avui a classe estem ajudant els que fan coreografia per fer la lletra de la cançó dels Pastorets. I doncs els estem ajudant a fer paraules entre 7, 5 i 3 síl·labes. I és difícil fer això? Bueno, depèn de la persona i que si ho entens bé i saps el que has de fer és fàcil, si no costa una mica. S'ha d'estar una mica atent a classe. Com? S'ha d'estar una mica atent a classe. Sí, perquè si no escoltes el que diu el profe no entens res.
quina és la teva funció dins aquest projecte? Bueno, jo sóc una alumna del Batxillerat Artístic Escènic i llavors el professor ens va venir a demanar a mi uns quants alumnes més que si ens semblava correcte que interferíssim a les seves classes, donant el nostre punt de vista, intentant ajudar els alumnes, fent col·laboració en coreografia, en teatre, escenografia i m'ha encantat, estic molt contenta amb el projecte. Hola Boguet, com està anant la segona sessió? Bueno, complicada. Al principi molt bé amb la dinàmica perquè hem agafat pocs alumnes, però ara que hem entrat a classe és una mica caos. Els meus companys estan també molt nerviosos, jo també perdo els papers, els alumnes no fan gaire cas, és complicat. Vale, per tant, i què creus que ha passat? Per què no està anant bé? Bueno, suposo que és un cúmul de coses. Nosaltres suposo que ens expliquem de la millor manera possible. Ells, bueno, cadascú té el seu drama personal, són moltes coses que no concorden. I què creus que estàs aprenent amb aquesta col·laboració? Home, estic aprenent que s'ha de tenir molta paciència per tractar amb nens i que al final, si una cosa no l'entenen, doncs és responsabilitat nostra. Gràcies, Boguet. De res. Molt divertit. Genial, molt entusiasmat. Molt alegre. Molt divertit. Molt xulo. Ha sigut una experiència Fantàstic. Genial. Ha estat molt interessant. exclusiu. Felicitar primerament a tots els nois i noies, les seves famílies, ha estat un espectacle magnífic i tal com diu el Sergi, és tot el que hi ha al darrere, tota la tasca que hi ha de comunicació, d'aprenentatge, també que no es veu, però que després aquí a l'escenari sí que té el seu fruit. Moltes felicitats als directors, al Sergi, al professorat, a tot l'equip de nivell de primer d'ESO, a vosaltres per venir a valorar el treball que estan fent, sobretot els nois i noies, que moure 120 persones costa bastant, i tant com diu la Muguet, de moment hi ha dies de tot, però ha sortit magnífic. I que moltes gràcies, agraïda en nom de l'Institut i de la comunitat, la vostra presència, la vostra col·laboració. També hem vist que el vestuari estava magnífic, vull dir, tot molt maco. Felicitats a tots, que passeu unes bones festes.